posa't aquesta arracada màgica a l'orella dreta. Si cada un de nosaltres porta una d'aquestes arracades, ens podrem fusionar a l'acte. En Son Goku i en Vegeta s'han convertit en un ésser superior. He decidit que em diré Vegeku. La meva potència li dóna 100 voltes a la teva. Es fa tard, i si anéssim per feina?